crec que és important visibilitzar la lluita feminista i sobretot visibilitzar aquelles que ja no estan aquí perquè han mort, bueno, l'han assassinat. Jo crec que la clau és l'educació, des de les aules. Però hem volgut donar molta importància al tema de la justícia patriarcal, que diguem, no? O sigui, perquè realment sembla que si el lema d'aquest any és suscavem juntes al patriarcat, no és únicament perquè no vulguem dir la paraula contra la violència a les dones i el masclisme, sinó perquè realment s'ha posat sobre la taula que és el sistema, no? Creemos que es un día de lucha muy importante porque la lucha contra los feminicidios, la lucha contra la violencia sexual es una lucha contra un último eslabón de toda una cadena de violencias que sufrimos las mujeres, por ejemplo, el acoso laboral y patronal en los centros de trabajo, la violencia racista, el racismo para nosotros también es un tipo de violencia, la LGTBI-fobia es otro tipo de violencia. Estic aquí perquè jo crec que estic obligada a ser-hi, perquè encara no hem fet tot el recorregut, perquè ens queda molt camí per fer i, per tant, arribar a una situació en què les dones puguem ser lliures i empoderades, doncs ens queda molt camí per fer. En primer lloc, doncs, donar un suport actiu a totes les companyes, que evidentment són les que han d'estar, doncs, en primera línia de la mobilització, i també, doncs, conscienciar a tots aquells, no, que cauen en prejudicis del propi sistema, del propi dia a dia, i que és necessari, doncs, també combatre.